La creació de Miró conté un repertori de motius habituals. Alguns tenen una forma variable i d'altres apareixen simplificats. A l'autorretrat 1, Miró va més enllà del realisme. Mostra amb detall un rostre que deixa entreveure imatges del seu món interior. Tot seguit, fa l'autorretrat 2. En aquest quadre, el rostre és reemplaçat per parelles de signes. Els ulls són dos sols. En una obra conjunta amb el pintor i gravador Louis Marcussi, Miró allibera novament el seu imaginari. Alguns elements es tornen indispensables, com ara el cercle vermell del sol, la lluna o l'estel. L'escala ja apareix en algunes pintures dels primers anys. Més tard, durant la guerra, simbolitza el desig d'evasió. Els petits cercles negres generen espirals o s'uneixen amb línies rectes, ondulades o en ziga-zaga. Tenim la sensació de contemplar els astres. Sovint, les dones de Miró aixequen els braços i miren en l'aire, com si intuïssin que l'harmonia és en algun lloc més elevat. Miró en destaca els peus, el sexe, els ulls i els cabells. Com si fes inventari, Miró dibuixa en el seu quadern els seus signes més característics i en transcriu el significat. L'estil de Miró es defineix a mesura que crea un vocabulari propi. La dona, els ocells, els estels, el sol i la lluna són el fonament de la seva concepció poètica de la pintura.